Vale, aquest és l'aspecte del nostre patí, del projecte que hem fet. Tunejat un patí. Aquí a la part del darrere podeu veure tot està connectat. Hem fet servir una placa Arduino Mega i a la bateria i a tots els cables que funcionen. Hem fet 3 reptes. Un d'ells és el primer és el dels 4 LEDs RGB a la part del davant que es controlen mitjançant aquest pulsador. En acabat, el segon repte ha estat aquests 4 LEDs del darrere de color vermell que bàsicament els controlem amb l'acceleròmetre aquest que hi ha aquí dintre i el que fa és encendre'ls sempre que el patí està parat. En el que detecta que el patí està encès, deixa d'encendre'ls. I el tercer repte que han estat aquest receptor d'aquí i aquest emissor d'aquí d'infrarrojos que detecta cada volta que fa aquesta roda del patí i la transforma en quilòmetres per hora. Ara connectem la pila i veureu com funciona. Aquí podeu veure que els LEDs, el patinador pot decidir quin color de LEDs vol segons el pulsador i a la part del darrere tenim els LEDs RGB. Això no us ho puc ensenyar, vale? Ara us ho adjunto. El funcionament a nivell de software és quan jo moc quan l'acceleròmetre, a veure com ho fem, quan l'acceleròmetre detecta que està en funcionament, els LEDs, com veieu, es paren. A la que es torna a parar s'encenen. A la que hi ha moviment es paren. I a la que es torna a parar es tornen a encendre. Vale? Jo poso la roda del patí i va passant i cada cop que l'emissor rebi el receptor, cada cop que el receptor rebi l'emissor va comptant una volta. I un cop pujat, mirem el monitor en sèrie i ara veureu que quan jo passo, quan detecta un objecte, suma volta 1, distància recorreguda tal, volta 2, distància recorreguda tal. I així successivament fins a x metres. Tants cops com detecti que la roda ha fet una volta, anirà comptant els quilòmetres